possiblement Enric, perquè possiblement la contestació lògica seria, per mi seria la meva vida, no? Perquè m'he passat i tota la vida fent política, no? Perquè jo sóc d'aquells que pensen que hem de fer tots política perquè ningú salvador de la pàtria ens la falla per nosaltres. Entonces, per a mi, estar en política, haver estat en primera línia de la política, és una manera de viure i una manera de ser. Perquè jo entenc la política com un sentiment més que com una ideologia. Pues normalment ara, des que estic jubilat de la meva vida professional, perquè jo, a part de la vida política, he tingut sempre una vida professional a part, pues m'ha de ser 7:30, 8 menys quart, depèn del dia, però normalment 7:30. El roig. Una mania que tinga? Pues mira, ara de moment vaig a llevar-me la mascareta perquè hem volgut fer això en este lloc que llama la frescor i jo, però com estem en la piscina climàtica, fa una calor insuportable per als que anem vestits. Una mania, que les dues sabates, la de l'esquerra estigui en l'esquerra i la de la dreta estigui en la dreta. Seria igual que la política, cada un en el seu lloc. No les acontaves mai. Les necessàries per a fer allò que el meu poble necessita i allò que ens enca a mi com a persona satisfet. Mira, jo no cobre sueldo de la política, però soc dels que són firme i contundentment defensor de que aquells que es dediquen a la funció pública i a la política, i sobretot en els municipis de menor població, tenen que tindre un sol fijo, a més que apareguen els pressupostos de l'Estat, que ningú puga discutir i ningú puga arbitrariament posar-se-lo, sinó que estigui ja delimitat, perquè avui per avui hi ha molta feina en els pobles i qualsevol pot ser alcalde si té el respaldo econòmic d'un sueldo. Eixa no vaig dir-te la veritat, perquè no, però somnis en esta vida, jo ara, el somni més gran que tinc és que s'inicien les obres del nou col·legi de l'Alqueria. Eixa és un somni que pront es farà realitat, com jo crec que quasi tots els somnis on la gent posem interès. I en este cas, les alquerieres i l'alquerieres hem posat molt d'interès en este nou col·legi. En aquest moment som-hi aquell dia que es comencen les obres perquè serà el principi d'un final, d'una il·lusió d'un poble que es farà realitat en el seu col·legi nou i que permetrà que l'Alqueria tingui un futur, perquè un poble sense escola és un poble sense futur. Tot té les seues intrínculis, no? Però jo no he vist mai en la vida res difícil. Jo penso que si tots li posem... Jo he sigut el tio més afortunat de la vida tenint uns equipos de consellales i consellals de verdader luxe. Qualquera haurà pogut ser millor alcalde que jo o millor alcaldessa. I m'ha rodejat d'aquests equipos. Jo, possiblement, el meu mèrit hagi sigut ser aquest mestre de la música per aquesta orquestra d'equipos de consellals sonara bé i funcionarà bé, però que en principi no n'hi ha ninguna que siga més o menys. A més, així vaig utilitzar unes paraules que no són meues, que són, jo crec que d'un dels millors alcaldes que ha tingut la província d'Alacant, que és Miguel Iborra, que fora alcalde d'Aspe, tristament desaparegut, que dia, quan algú es clavava en l'Alqueria, diria, l'Alqueria, ese pueblo donde la tierra gira a su alrededor. Els meus hobbies, home, l'esport, per este orden, pilota valenciana, futbol, ciclisme, en menys hi ha la caça, els bous, això que ara aquells que presumixen que en Espanya solament la bandera és seua,
pues alguns diem ben clar que som caçadors, que som aficionats a la tauromàquia, que no ens posem la bandera perquè la bandera és de tots i no es deixa soles, pues bueno, pues ixes són unes de les meues aficions fundamentals. Bueno, jo en la casa, com en totes les cases, Déu i mana la dona, i allí pues, ocupem el lloc que la dona mos autoritza. Jo intente ser un bon amo de casa, però entenent sempre que sóc un obedient amo de casa. Menos de lo que la família i els amics mereixen. Molt, molt, molt. Ara mateix que una dels hobbies és, per exemple, l'agricultura, pues a voltes em faig la pregunta, dic, bueno, per què castanyes jo faig tantes coses? Bueno, pues sóc un exigent perquè quan veig aquí la Tierra, aquest programa de televisió, que parlen dels horts i de les hortes i tal, i si vingueren a la meva horta agarraria una depressió en el resto d'Espanya, de veure lo xula i lo bonica que està l'horta. El meu menjar favorit, la meua menja me s'enfadarà, la meua dona em dirà bocut, són les querelles fregides i un ou fregit, a ser possible, del meu amic Vicent, el de Jovisa, que té gallines que les cria de manera natural, i també un altre producte que el faig en productes de la meua horta, la borra. La borra és un plat eminentment d'hivern, però que fresquet també està bo. Home, jo què sé, jo em conforme amb el que tinc. Jo crec que sóc feliç, tinc dos fills, dos nores, uns amics, unes amigues, un poble, i somis, pues, bueno, pues, el somit més gran que seria pues, que el València fos la campió de la Champions League, això és impossible, i que el Muro l'any que ve ascendirà a tercera divisió, que és cosa més possible. Les dues coses, en l'estiu, la platja, i en la muntanya, a mi, en l'hivern, perquè sóc un viciós drogadicte dependent de la micologia. L'anar a la serra a buscar esclatassangs, o pebrassos, o rovellons, segons on vages, i com li diguen, per mi això és ajuntar-me amb els meus amics i anar amb on des de Sòria, Teruel o a les serres del nostre, del voltant, per mi això és un plaer, que això és inigualable. Però l'estiu a la playa. I la piscina, i la piscina. Pues normalment demane assessorament a la meva dona, que sap més de moda que jo. Cada dia més ràdio, i sobretot televisió en... i no és perquè estigueu vosaltres així, televisió comarcal, i programes de televisió que siguin didàctics, documentals... Jo ara un forofo d'un programa que es diu Como se hace, de Discovery Max, perquè t'enteres de coses que les veus normalment, però no saps com es fan. Home, jo he aconseguit molts reptes a nivell personal. Primer, ser feliç, que això és molt difícil. Segon, fer allò que he volgut sempre i que m'ha agradat sempre, que és dedicar-li la meva vida a millorar la societat. Mon pare em va ensenyar una frase que a mi em va marcar la meva vida, i va dir, jo li vaig preguntar, pare, què és ser socialista? I mon pare em va dir, mira, quan una persona té un problema, ser socialista és estar al costat d'aquesta gent per intentar solucionar-li aquest problema, no? I a partir d'ahir ho he aconseguit. He sigut diputat 20 anys, he sigut secretari comarcal de la meva comarca, soc alcalde del meu poble. A nivell polític ho he aconseguit tot, i ja
anuncia avui, davant de les càmeres, i perquè tots aquells que s'han jugat dinars amb mi van a perdre-los tots, que Jaume Pasqual no es presentarà a les pròximes eleccions, con lo qual avui estem en l'Equador de l'última meua legislatura. Em m'agradaria estar d'ací dos anys, així sentat, parlant amb tu, fent l'última entrevista com a alcalde i donant-li la benvinguda al nou alcalde o alcaldessa del meu poble. El gos. Per la fidelitat. Un què? Un atupi. No. L'alcalde és el més torpe en sistemes informàtics. Un cap de setmana a Benidorm, que entre altres coses és un lloc que m'encanta perquè també la nostra costa del Mediterrani, de la que avui, així tenim un trosset d'aquesta aigua, és salina, doncs és com si t'haguem a la playa, però bueno, així no n'hi ha sueques, però n'hi ha d'agres, de Cocentaina, que són segurament més templades que les sueques. No soc una persona de llegir, però el meu últim llibre és un que va publicar l'Ajuntament, que és la història d'un bandoler, una cosa molt pareguda a mi, però que no va acabar, que jo espero no acabar com ell. El Manco Calderón, que va acabar ajusticiat en el poble de Cocentaina per les seues fechories. Va ser un home que va tindre una vida molt interessant i després, per un problema, podríem dir, sexual, va cometer l'error de prendre la justícia per les seues mans i va acabar malament. Llavors, el meu llibre ha sigut eixe, el Manco Calderón. En moltes voltes m'agradaria ser moro, perquè a voltes em penso, tu imagina't el poder que tenien a la RAC, això era... Però també veig que aquest poder no és bo, és massa personalista. Entonces, depèn, per desfilar, en una esquadra quasi m'agrada més la moro, però per desfilar en el traje m'agrada més el passadoble cristià. Bueno, no en tenim altra. Possiblement, quan no en tenim altra, és perquè és la millor. Massa. Però bueno, estic aconseguint, inclús a voltes, que m'oblide quan me'n vaig a l'horto en casa. Això era impossible fa uns anys. Molts, molts. Sobretot, uno, ser molt caput. A veure, estar gitat en el llit, sentint ploure, això és un plaer, bueno, impressionant. Però bueno, jo crec que hi ha que ploure perquè mogui la serra i es facin espatassancs, i hi ha que haver sol perquè aquest miceli germine i es convertisca en un bon any d'espatassancs. Bueno, jo es definiria com... És difícil definir-los perquè jo pensava que en els 42 anys d'alcalde ho he vist tot. Un cop d'estat, una gota fria, el tancament de la papelera, una nevada que vam estar una setmana sense llum... El que mai en la vida pensava és que tinguérem aquesta pandèmia. I del que em sent molt orgullós és del meu poble, de la meva societat valenciana i també, per què no, de l'espanyola, que hem sabut al final posar tots molt de trellat perquè veguem, encara amb molta precaució i encara un poquet lluny, eixa llumeta d'eixida del túnel que és el Covid. Jo espero i desitjo, i d'ací un record a aquells que ens han deixat per culpa d'esta punyetera pandèmia, però espero i desitjo que tinguem molt de trellat, això que és tan necessari en la vida, que és tindre trellat, per a, entre tots, eixir d'això de la millor manera possible.
Intercomarcal Televisió. Per a tu, per a tots.